El projecte OER, Open Educational Resources, neix dins del projecte SpeakUps per tal de tenir un repositori d'activitats per a la pràctica de la llengua parlada dins l'aprenentatge d'una llengua estrangera. Les activitats estan basades en les eines Tandem, VideoChat i LangBlock, però també es poden adaptar per a ser utilitzades amb altres eines. Els continguts de les SpeakUps OER estan organitzats per projectes. Cada projecte conté diferents activitats i algunes de les activitats poden incloure diferents tasques. Els usuaris poden construir nous projectes amb propostes pròpies o a partir de projectes ja creats anteriorment per altres usuaris. Així, la combinatòria entre elements, activitats i tasques pot arribar a ser il·limitada, facilitant al professor la seva feina a l'hora de planificar el curs. Quan un usuari entra dins l'aplicació SpeakUps OER, pot fer les seves cerques per projectes, per activitats o per tasques i fer servir només allò que cregui convenient. A més, podrà descarregar els elements necessaris de manera totalment lliure. No ho dubtis, visita OER i ajuda'ns a fer créixer la comunitat SpeakUps.